Fa gairebé 2 anys que un malson va aturar les nostres vides i ens va separar de les persones que més estimem. En començar l'any 2020, ningú hauria pensat que un virus tan petit ens pogués fer tant de mal. En aquell moment, no pensàvem que ens passaríem un bon temps observant la vida passar des d'una finestra. La nostra casa ens va protegir, es va convertir en una bombolla de seguretat que ens faria deixar de treballar i passar més temps amb la nostra família. Vam riure, vam plorar, vam parlar i, com no, vam tenir temps d'avorrir-nos i de callar. Els més petits van jugar, pintar, cantar, construir i aprendre a parar atenció a tot el que ens envolta, per petit que sigui el detall. La meva casa em va ajudar a cuidar dels meus, a sentir l'escalfor que em feia falta per tirar endavant i tornar a somiar en un futur millor.